Ai, mira, aquella senyora dona pomes. Vine, vine. Què? Mira, una poma, home, clar. És llarg, això. Hosti, tu. M'estic pixant. Anem al lavabo. A vegades es troben coses interessants. Anem. Homes i dones. Vinga, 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 que arribes. Ei, hola, doncs mireu, ara que he fet un pas al costat per la política, jo, Didac Nadal, doncs estic fent de reporter de les golfes, que us sembla, eh? No us havíeu lliurat de mi. Mireu com xup-xup aquí a Torres Jordi, eh? Tenim la línia de meta de la 32a mitja marató. Jo sempre sóc molt esportista, però avui no correré, escalfaré una mica perquè vinc a fer doncs, el reportatge del carrer de les golfes. Vinga, som-hi! Doncs mireu, ja estan tots col·locadets, eh? Mira el Berni, amb la pistola a la mà, pistolero. Per fer l'entrada, a veure si ens veu. Déu-n'hi-do, enguany, 1.500 corredors, màxim. Ai, mira l'Elisa, l'Elisa Vedrina. Quina emoció, Mira el Berni, ja es prepara. Pum! Home, que xulo, això! Ole, ole, ole! Home, jo avui ho veig des de la barrera, que sempre estic aquí dins. Potser la meva rèplica sí que hi és dins, veurem. Quina gentada, Au, els últims seran els primers, diuen. Ara que la gent ja està corrent per Tarragona, anem a agafar el Berni, ara que està més tranquil, perquè després potser és més complicat. A veure què diu, anem. Berni, bon dia. Ai, hola. Soc el Didac Nadal. Què tal, com estem? Escolta. El Didac corria, tu, no? Sí, avui no, perquè estic fent un reportatge. Potser la meva rèplica sí, Potser la meva rèplica sí. La mitja, avui va de mitges. Ha de trecar un banc. De mitja marató, ja 32a edició. Important, això, Sí, encara que portis la samarreta desactualitzada, però ja parlarem, a veure si... Home, m'heu de donar la nova. Ja parlarem. Està tot... Estem molt apurat amb els números, ja ho saps, Quina importància té, doncs, que aquesta cursa tan ja emblemàtica de la ciutat es continuï celebrant? Bueno, molta, ja és una tradició. A més, hem tornat a omplir inscripcions, 1.500 participants, i això que el temps molt de vent, hem patit molt. Però molt content, jo crec que ja està molt arrelat i que té molt de recorregut i molt de futur. Aquesta. Mira, el Ricard Lahoz, a veure si l'agafem. Ricard, vine! Ricard, t'ha tocat, sóc el Didac, què tal? No, que no corres, tu? No, no corro. No corres? Home, corro molt malament. Berni! Ja tinc la samarreta, Home, ai, mira, Maria, què tal? Sóc el Didac. Mira què tenim. Hola, has corregut tu o què? Sí. Sí? Com ha anat? Sí, sí, molt bé, super. Molt bé, és important una cursa com la d'avui que ja fa 32 anys, Sí, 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 jo he fet la curta, però, jo he fet 10 quilòmetres, però bé, molt bé, sí, sí, molt contenta. Mira, això va de mitges avui, et preguntem, quina cosa en la teva vida sempre se te resisteix i se't queda a mitges? No ho sé. Bueno, pregunta, la cursa, una de les coses que tinc pendents és fer una mitja, perquè he fet la Veovia que són 20 quilòmetres, però una mitja no. Llavors, una cosa que em queda mitges és la mitja, que intentaré l'any que ve acabar-la. Ostres, ara se'm fa difícil, però segur que hi ha moltes coses aquelles que no et venen mai de gust, que et fa molta mandra. Per exemple, coses d'esport, em fa una mica de mandra, la veritat. Sí, un diumenge. En aquest ambient que estem, jo em fa mandra. M'hagués agradat córrer aquesta cursa. I se m'ha quedat a mitges perquè no he arribat preparat. Em vaig fer una mica de mal, però m'hagués agradat. La tenia al cap, de fer la 10K, no la mitja, i no l'he pogut fer. Aquesta m'ha quedat ahir una mica a mitja. Ara de conseller, doncs és més complicat poder compaginar, però l'has fet alguns altres anys o què? He fet la 10K, la 10K l'ha fet diversos anys. La mitja no, la mitja no l'he fet. Una distància que em costa una mica. No sóc algú que es prepari, per exemple, doncs m'agrada molt altres esports i m'agrada córrer algun dia, però tant com per preparar-me una mitja, bueno, crec que em costaria molt i, per tant, més de 10 quilòmetres no m'agrada passar. I allò que, al contrari, que sempre inicies i acabes, que no pots deixar mitges. Un llibre, sempre. Encara que em sembli horrible, l'haig d'acabar perquè és que si no em poso molt nerviosa. Home, coses de feina, segur, i coses de l'amor també. No pots deixar-ho a mitges, a fons sempre, a tope. Home, anava a dir la feina, però encara quan començo alguna cosa o tinc alguna cosa al cap, sigui el que sigui, costi el que costi, intento arribar fins al final, no? Molt poques vegades em quedo pel camí. Aquí queden jocs de taula. On estan les pomes?
Ai, mira, aquella senyora dona pomes. Vine, vine. Ai, què doneu aquí, pomes? Pomes, o te les dones o te les menges? Me la menjo, és que home, ja toca, no? Tenia molta gana. Jo vull una poma, escolta, que estic aquí treballant també. Dona'm una pometa, escolta. Què? Mira, una poma, home, clar. Molt bé. Els voluntaris, molt important, els voluntaris. O que sí? D'on sou vosaltres? Ah, sí, soy voluntaria. De quina associació? De muchos años. ¿De qué asociación o de qué entidad? Ah, no, voluntaria. Del patronat. Ja tenim una poma, mira què he aconseguit. Ràdio Ciutat de Tarragona, la millor de Tarragona, home. Està boníssima, eh? Aposto que és del Mercat de Tarragona. Home, que me'ls conec. La media vuelta, veus? Tot és mitja. CD de Best. Vinga, vinga, vinga. Hem de fer una mica d'animadors. Vinga, que arribeu. Mira'ls com arriben. Pobre Berni, eh? El deixen sol. Els altres polítics i l'oposició brillen per la seva ausència. L'últim. És l'últim o què? Vinga, anem a animar-lo. Estem esperant tots per ell. Vinga, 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 que arribes. Vinga, vinga, ja està arribant. 10 metres, 5, 4, 3, 2, 1, s'ha acabat, els premis. Bueno, molt important, ja tinc la samarreta d'enguany, que me l'he posat sota damunt de l'altra, i a més que sóc el primer polític, bueno, expolític ja, que arriba a l'entrega de premis, per tant, m'acorono en el número 1. A veure quan triguen a arribar els altres. Ojo els premis, com brillen, quin munt. Hòstia, mira, trofeus. Ramon, tècnic d'esports, què tal, com estàs? Escolta, quants premis hi ha aquí? Hi ha un munt, un fotiment, Un munt, espero que en soqui algun, no? Home, algun ens haurà de tocar, que van per categories, no? Sí, van per categories. Els heu hagut de netejar bé, com brillen. Són nous, sol faltaria. Com va la cursa? Escolta, ha sigut un dia xulíssim i molta participació. Sí, hem exaurit els dorsals, 1.500, i a part, al final del dia ens ha acompanyat, encara que hem hagut de fer una modificació del circuit, però crec que ha anat molt bé i la gent, els inputs que ens està fent arribar, són molt bons. Aquí esperant, mira qui vist. El TikToker de Tarragona, Javier Guijas, anem. Javi, oi, què tal? Escolta, per Ràdio Ciutat, per les golfes, que estàs aquí mirant d'espectador o has corregut? No, he estat d'espectador, està aquí ma germana. Que ha corregut ella. Ha corregut avui, sí. Molt bé. Escolta, paio, tu sempre molt xulo, eh? Quants seguidors... Senyora, que estem gravant. Quants seguidors tens ja? Bueno, tinc 2,6 milions. Déu-n'hi-do, quin fotiment. Escolta, avui això va de mitges. Jo estic preguntant quina cosa en la teva vida no pots deixar mai a mitges. Sempre tens que començar i acabar. Ostres, és bona pregunta, eh? Doncs no ho sé, la veritat. Hauria de pensar. Jo crec que quan estic, per exemple, estudiant qualsevol cosa, no puc deixar-ho a mitges. Fins que no acabo, tot no puc. Qualsevol cosa, és a dir, jo si començo, acabo. És a dir, no em puc deixar res per com a inacabat. I en canvi, allò que se te resisteix, que sempre es queda... Seria una qüestió de casa i com a vegi la dona, llavors rebré, tio. O sigui que ho deixo una cosa de casa. Anar-se a dormir aviat i aixecar-se... Pues aviat també, és molt difícil. Per la nit em costa més dormir i pel matí m'agrada més dormir. I els propòsits aquests que consten una mica a complir, no? Sí, són més complicats. Hosti, tu les papereres, plenes de llaunes, de què són això? Ah, dels Aquarius, doncs no estan reciclant, Sònia Horts, posa't les piles. Vinga, com la cosa va de mitges, doncs tinc aquí unes frases a mitges perquè les completis. El primer que fas al despertar-te és... Mirar el mòbil. Engegar la cafetera. Jo crec que és agafar el mòbil, mirar una mica el mòbil, mirar com va tot, TikTok, Instagram i tal, i després, doncs, esmorzar. Anar al lavabo. Ets un desastre amb... Desastre, desastre. Alguna cosa tindré, però no sé dir-te un defecte així super... greu per ser un desastre. Ell és perfecte en tot, ets perfecte en tot. Tinc una autoestima i tinc un orgull molt gran. Anava a dir abdormir, dormo molt malament. Soc molt mal dormidor. Soc molt patosa, pujant i baixant escales. He caigut més d'una vegada i m'he arribat a fer mal. Amb l'ordre, soc bastant desordenat. Al llit ets... Al llit? Què vol dir al llit? Al llit soc... Més personal, això es queda a casa. Dormilón, per exemple. Sí, m'agrada dormir. Apassionada. Tranquil. Tot i ser gran, soc molt fàcil, en tots els sentits. Ocupo molt d'espai, però no... Això t'anava a dir, deus tindre un llit ben llarg, eh? Sí, el llit és llarg i és ample, però no em mou. Mitja hora és suficient per... Per fer una cervesa amb uns amics, jugar un partit de bàsquet... Per córrer. Menjar. Per fer un bon dinar.
Molt bé. I abans de dormir no pot faltar mai? Una o dues pàgines d'un llibre. Mai em poso a llegir, que hi ha molta gent que li agrada, que sempre diu, em poso a llegir un llibre, doncs pues jo no. Fer un rato directe a Instagram. Ui, les mosques, que pesades que estan amb aquest sol. Mira, per això m'aniran, I així ja no em molesten les mosques. Aquí ens podem passar tot el matí sencer i no hi ha cap cafeteria a prop. M'estic pixant, anem al lavabo, a vegades es troben coses interessants. Anem. A veure què trobem, A veure si haurem de pixelar alguna cosa. Homes i dones. Tu aquí no pots entrar, la càmera és dona. A Tarragona una altra cosa no, però corre, estem corrent tot el dia. Mira, una altra cursa el dia 26. Déu-n'hi-do. Oi, Íñigo Quintero sona tot arreu, home, ho està patant, Ho vau comentar a la taula golfa. Que me has hecho donde soy, se me aparecen mil planetes... Bueno, els lavabos al final no hem entrat, per prudència, no fos que trobéssim alguna cosa després censurable. Però mira això que xulo, aquí estan la gent doncs escalfant o recuperant-se, no?, després de l'avituallament de la cursa. Estan fent massatges, tu, a veure si em fan un a mi. Que com va, va bé això? Home, després de... El sistema va dient a elles que... Tant de bo, això... Pues cada dia, no? Cada cop que acabes de córrer, sí, d'entrenar o alguna cosa, sí. Se t'han carregat els gemelos o què? Bueno, estic una mica tieso, sí. Ostres, tu, bueno, doncs això va molt bé, Sí, sí. Mira que ja comencen a repartir premis, A veure si ens toca alguna cosa. Au, molt bé, passi per davant. És que la gent no té mirament, Alejandro Paseiro! Ostres, tu, número 1, Llarg, això. I tu? Sentaré aquí. Fa llarg, això, Molt llarg. Mira, tots de vermell. Sembla la Casa de Papel. O el Juego del Calamar. Ostres, tu, la paradeta que s'acau. Bueno, això ja s'ha acabat, Ja està tot el peix venut, com diríem, al mercat. Així que, au, acomiadem aquest reportatge del carrer de golfes. Ara vaig a córrer jo. Au, adeu!